Hola a tothom. Primer de tot voldria agrair al Jordi Guillamet i a l'Institut d'Estudis Andorrans el fet que m'hagin convidat a formar part d'aquesta interessant iniciativa que permet acostar la història d'Andorra i la cultura a tothom. Avui compartiré amb vosaltres molt per sobre una de les experiències professionals més intenses i excepcionals que he viscut fins ara i que encara no s'ha acabat. La meva proposta gira entorn al procés de recuperació de l'antic centre emissor de ràdio Andorra, situat a Encamp. I la meva intenció és justament fer conèixer aquesta experiència perquè Ràdio Andorra és patrimoni de tots i a més és un tema que em consta que atrau a moltíssima gent. Abans de seguir, crec que m'hauria de presentar. Em dic Mireia García, sóc historiadora de l'art, restauradora i conservadora de béns culturals. Treballo per compte propi des del meu taller de restauració Retoc, que està situat a Ordino. I bueno, he tingut la sort de poder exercir la meva vocació des de fa gairebé 20 anys ja. Per cert, segurament ja l'heu vist, però per si de cas, hi ha una altra càpsula de la Maria Jesús Lluelles, que justament parla de la història de les ràdios del nostre país i que pot anar molt bé per contextualitzar doncs, aquesta proposta. Jo ara el que faré és quedar-me en segon pla i, de fet, penso que si podeu ampliar la pantalla a pantalla completa, doncs podreu gaudir millor de les fotografies i els vídeos que us ensenyaré. Per començar, vull remarcar i desgranar l'excepcionalitat d'aquest conjunt patrimonial que engloba Ràdio Andorra. Tant per la seva història, que vaja, jo sempre dic que és de pel·lícula, pel seu edifici, amb aquest eclecticisme tan singular que tothom el reconeix, per la seva popularitat, vull dir, és indiscutible que Ràdio Andorra coneix moltíssima gent d'arreu del món, i també, clar, pel llegat radiofònic, ja sigui en forma de discs, com també la vessant més tècnica, és la part dels emissors i de tots els equips. En aquest darrer aspecte, cal remarcar doncs, que és un llegat únic al món. Hi havia moltíssimes ràdios a l'època, molt similars, amb els mateixos emissors, però amb el temps es van anar desballestant perquè s'havien de modernitzar, etc. I no han arribat als nostres dies. En canvi, Ràdio Andorra i la seva particular història va permetre que el temps s'aturés d'un dia per l'altre i això va contribuir justament a que es conservés fins al dia d'avui. De fet, bueno, si veieu aquesta fotografia, es va fer el 2010, és d'un blogger que va venir a Andorra i va entrar no sé per on i va fer moltíssimes fotografies de com estava d'abandonada Ràdio Andorra. De fet, demostra justament l'estat d'abandonament, no? Amb aquest aspecte desolador, fantasmagòric i ruïnós. Fixeu-vos que he fet servir el terme recuperació de Ràdio Andorra. Per mi, recuperar Ràdio Andorra vol dir deixar enrere aquest estat d'abandó que va patir després del seu tancament l'any 81 i que pugui tornar a ser funcional, sigui la funció que sigui. Sempre és millor, no?, que un edifici es pugui utilitzar. En aquest cas, garantint, si pot ser, doncs el respecte i la conservació de les seves singulars instal·lacions. De fet, tenim un exemple molt clar i molt recent, com és l'Hotel Rosaleda, en Camp també, que actualment és el Ministeri de Cultura. Aquest camí de recuperació és molt llarg i molt complex i, a més, ple d'alts i baixos i d'entrebancs, per què no dir-ho. Consta de diferents etapes i algunes ja s'han superat i altres encara estan en procés i altres encara han de venir. Un dels primers passos que fa el govern d'Andorra per conservar aquest patrimoni és l'inventari dels seus béns. Sense un inventari és impossible gestionar cap col·lecció. Sense un inventari no es pot plantejar ni cap restauració, ni cap estudi, ni cap projecte,
Primer has de saber què tens per poder-ho doncs, tirar endavant qualsevol iniciativa, no? Per una altra banda, dins del govern també, òbviament, l'Arxiu Nacional d'Andorra es fa càrrec de l'inventari de tot el llegat sonor dels milers de discs de Ràdio Andorra, no? De tota la discografia, diguem. I Patrimoni Cultural d'Andorra doncs, es fa càrrec a través de la meva empresa, de Retoc, de l'inventari del patrimoni més tècnic, no? Del que seria més industrial, el que serien les instal·lacions del centre emissor, els aparells, el material de recanvi i també tot el que es va poder recuperar dels estudis de gravació que estaven en un altre lloc, en el Roc de les Anelletes, i que, com segurament sabeu, doncs van patir un incendi, no? Doncs molts d'aquests materials estan a dins del centre emissor d'en Camp. Inventariar una col·lecció també és un procés molt llarg, amb molts passos, i us explicaré una mica per sobre perquè us feu una idea, no? Diguem que per dur-lo a terme fa falta un equip interdisciplinar. Això vol dir historiadors, documentalistes, molt importants els assessors tècnics, que són realment els coneixedors de tota aquesta tecnologia, de tots aquests aparells, i que són els que ens transmetien doncs, què era cada cosa i per què servia, etcètera, etcètera, no? I restauradores, és clar. A grans trets, la feina consistia en seleccionar, netejar, classificar tot el que ens trobàvem, no? En aquest cas, he agafat aquesta fotografia d'aquests aïlladors ceràmics que estaven allà des de que es va tancar l'emissor, bruts, tal qual estaven. Llavors, després d'un procés de neteja, perquè, clar, és impossible manipular tot el material tan brut, doncs hi havia aquesta classificació, no? Aquí podeu veure també un exemple de la brutícia del greix, en aquest cas és un condensador, que s'arribava a acumular, no? A continuació, bueno, també s'han de siglar tots els objectes. Siglar vol dir posar les sigles de la col·lecció RA i el número de cada objecte. Cada objecte té un número. En fi, al final l'objectiu de tot plegat és formar part de l'inventari de la col·lecció, com podeu veure aquí, Ràdio Andorra, de l'inventari dels béns mobles de patrimoni cultural d'Andorra. Com? Doncs a través, justament, de les fitxes d'aquesta base de dades, on hi consten, a través de tots aquests camps, hi consten totes les dades dels objectes, des dels materials, l'estat de conservació, l'any de fabricació, la marca, la descripció acurada de l'objecte, les fotografies documentals, que normalment són 4 o 5 per cada objecte. En fi, tota una sèrie d'informació que requereix una important feina de recerca i documentació, com us podeu imaginar. Finalment, l'últim pas és l'emmagatzematge de tots aquests objectes, ja sigui amb caixes i materials de conservació com amb prestatges. Tot ha d'estar molt controlat perquè en qualsevol moment es pugui localitzar l'objecte, no? I per tant tot estava numerat i a dins de la base de dades s'indica a on es troba cada objecte. En fi, vam inventariar 5.500 objectes, vam fer unes 1.500 fitxes amb voltímetres, resistències, moduladors, reòstats, osciloscopis, magnetòfons... Bueno, ja ho veieu que és una col·lecció molt particular i molt, molt curiosa, no? Després de l'inventari, seguim. Ràdio Andorra va quedar lliure d'objectes i es va poder procedir a la rehabilitació de l'edifici per part de l'arquitecte Enric Dilmé. En aquest procés, també, malauradament, es va desestimar la creació d'un museu, tot i que ja estava projectat i fins i tot adjudicat. Ens acostem ja al 2018, que és el moment en què comença la restauració
Perdoneu, la restauració d'alguns dels aparells emissors de Ràdio Andorra. Vam començar al maig del 2018. De fet, us presento la joia de la corona, que és l'emissor SFR, d'aquesta marca francesa, de l'any 39. Aquí era el primer dia destapant-lo abans de començar la restauració. Fa 13 metres de llarg, 2 metres i mig d'alt, 162 centímetres de profunditat. Va arribar a tenir 180 quilowatts de potència i va funcionar dia i nit durant 40 anys sense parar. La veritat és que quan jo sempre feia la prova que quan algú entrava a Ràdio Andorra i no havia entrat mai, jo em mirava la persona i no fallava, vull dir, segurament obria la boca o feia un uau, no? Perquè és espectacular. Jo sempre dic que la sala d'emissors de Ràdio Andorra és com si fos la nau principal d'una catedral i l'emissor aquest doncs, és com si fos el retaule major. És espectacular. Primer vam començar amb el que seria la restauració de la coberta de l'emissor, que, com podeu veure, estava en molt mal estat degut a les goteres que havien anat caient del sostre, no? Completament exfoliat, ple de runa del sostre, etc. I després del tractament, doncs, inhibidor de la corrosió, vam haver de fixar totes les exfoliacions, com podeu veure aquí, injectant la resina. Vam fer el tractament estabilitzador de la corrosió, després una protecció final a tot el ferro perquè no es torni a oxidar. En fi, aquí teniu el vídeo de com va quedar, a veure que s'ha quedat una mica penjat, com va quedar finalment el sostre, no? Amb tots els aïlladors ja nets, les línies d'alta tensió també de coure restaurades, etc etc. Després vam entrar dins de la màquina. Com podeu veure aquí, doncs estem treballant a l'interior. Això és la part de darrere de l'emissor. I vam començar per l'últim tram, perquè és el que estava en més mal estat, que és l'etapa que controla la molt alta tensió, els filaments de mitja tensió i la zona de control de les bombes d'aigua per la refrigeració, no?, de l'emissor. Aquí estem a l'interior, podeu veure l'estat realment amb molts regalims que provenen del sostre, de la coberta. En fi, molta feina. Aquí estem treballant, érem tres restauradores. I aquí podeu veure un altre cop un vídeo des de l'interior amb la neteja mecànica. I a continuació hi ha un altre vídeo on traiem la quantitat de cera que hi havia a sobre dels condensadors. La cera és aïllant i llavors, clar, coberta de tot el greix i bé, doncs amb l'espàtula de plàstic per no ratllar el metall anar traient tots aquests dipòsits superficials. Fins que de cop tot es va aturar. Es va aturar tot d'un dia també per l'altre. El motiu, doncs, la confirmació de la presència d'amiant dins dels emissors. L'amiant és un mineral molt perillós a causa de les fibres que conté, com podeu veure aquí el mineral que us heu afegit la fotografia, té aquestes fibres que tenen una morfologia molt punyetera perquè són molt lleugeres, molt flexibles, es ramifiquen molt i si les inhales i se't queden als pulmons, doncs provoquen diverses malalties mortals. L'amiant funciona com un excel·lent aïllant tèrmic i elèctric
I per aquest motiu el trobem amagat dins l'emissor i en altres instal·lacions i en el material de recanvi. L'amiant de Ràdio Andorra no són les plaques de fibrociment, la coneguda uralita, que tots coneixem, sinó que la trobem mesclada, trobem l'amiant mesclat a les fibres amb altres morfologies, com per exemple cordills. Això és una vàlvula de rectificació de mercuri. N'hi ha moltes a Ràdio Andorra, a mi és un dels elements que més m'al·lucinen. Doncs, com podeu veure, aquest cordill d'aquí, o aquest d'aquí, doncs està recobert, sembla un cordill normal i corrent, doncs no, té amiant en la seva composició. També aquests feltres de revestiment que hi ha aquí dins, completament envellits, això també és amiant. També ho podem trobar a dins de les 100 i pico caixes que vam fer, doncs també hi ha molt material que conté amiant, no? I, per exemple, aquí els aïlladors ceràmics, a dins, en alguns, hi ha un cartronet que també sembla un cartró, però també conté amiant, no? En fi, vam començar inesperadament una altra etapa dins d'aquesta història de recuperació de Ràdio Andorra, que és la descontaminació dels béns mobles i les instal·lacions. Això va començar el 2020. Fixeu-vos que estàvem al 2018. I bé, doncs això és una empresa, una UTE, es va crear, ECOPS i LSR, amb un equip interdisciplinar. Nosaltres formem part d'aquest equip, vam fer la formació pertinent i bé, doncs vam començar aquest febrer amb tota la descontaminació. És un exemple molt clar, justament, de que gràcies a l'inventari que vam fer s'ha pogut dur a terme això, perquè si no, no sé com s'hagués pogut trobar l'amiant de tots els aparells i el material de recanvi, perquè doncs vam haver de revisar les 10.000 fotografies, etc., no?, per poder gestionar aquesta descontaminació. Després d'aquesta primera etapa, que va començar el mes de febrer, doncs ens hem trobat una vegada més amb un altre imprevist. Ha aparegut un rival més fort que l'amiant, que és el coronavirus, que ens ha obligat una vegada més a aturar i adaptar-nos novament als imprevistos. Així que ara ens trobem en aquest punt. Encara falta la descontaminació real de tot l'emissor i les instal·lacions. Vull pensar que en breu podrem reprendre aquesta segona fase perquè l'equip ja està preparat. També m'agradaria, doncs, seria el que més m'agradaria, reprendre la restauració de l'emissor que vam deixar a mitges. I ja per acabar, espero que aquest rapidíssim repàs sobre la recuperació de Ràdio Andorra serveixi per entendre que és un projecte molt peculiar i molt complex, però que es mereix totes les represes que facin falta. Estic convençuda que el govern d'Andorra acabarà trobant la millor fórmula per posar en valor aquest excepcional patrimoni, ja que tothom es mereix poder-lo gaudir. I res, fins aquí la meva proposta. M'amplio per poder-me acomiadar. Després de 7 anys ja que fa, des de la primera vegada que vaig entrar a Ràdio Andorra. Espero que hagi estat del vostre interès i moltíssimes gràcies per la vostra atenció.